Hola, bona tarda. La fototertúlia d'avui va a càrrec de Begoña Márquez i Andrea Camp, gestora cultural i responsable de comunicació respectivament de Casa Planes. Casa Planes és un centre cultural de Palma que té origen en l'empresa productora de postals de Josep Planes, que ha creat l'imaginari turístic de les illes durant molts anys i ens explicaran el seu arxiu fotogràfic i tots els serveis que porten a terme i la relació, diguem, amb el que és les residències artístiques. Passo la paraula, doncs, a la Begoña i a l'Andrea. Volia demanar també, sisplau, si la resta podeu, de moment, tancar el micro i la càmera fins que acabin per després obrir el torn de paraules, de preguntes. Gràcies. Bueno, hola a tothom. Hola, què tal? Bueno, doncs res, bones tardes des de Palma i vos farem una presentació d'uns quants minuts sobre l'Arxiu Planes, que és allà on l'Andrea i jo fem feina, que és un arxiu fotogràfic que té unes 3 milions d'imatges, més o menys, i que té la particularitat, sobretot, de que va tenir aquesta Casa Planes, que era l'empresa fotogràfica que va donar nom després en aquest arxiu. Era una empresa molt coneguda dins de Palma i de les Balears i va estar activa durant unes quantes dècades, des dels 40, en els finals dels 40 fins als 80, finals dels 80, i la particularitat, volia dir, que tenia aquest arxiu era que va tenir Casa Planes el monopoli de la postal turística durant un parell de dècades. Llavors, el que tenim aquí de dins, que vosaltres no ho veus, però l'Anna sí, perquè va venir breument, és un arxiu que conté aquestes postals, també conté una part de l'obra fotogràfica d'en Josep Planes i Montanyà, que va ser la persona que va fundar Casa Planes, i també conté una sèrie d'artilugis fotogràfics de diferents èpoques. Hi ha qualcuns que són molt antics, des de 1800 i pico fins un parell d'anys també, de segles, i tenim llinternes, càmeres, estereoscòpics, una mica de tot. Però la nostra senya d'identitat, diríem, són les postals. No? Sí, i per dir-vos una mica més sobre la persona que va fundar Casa Planes, que Josep Planes i Montanyà, era un apassionat de la fotografia, ell era de Cardona i va ser una mica un visionari de veure com aquesta relació entre el desenvolupament turístic i la fotografia. Llavors, són com dos indústries que es van desenvolupar també de la mà aquí a Mallorca, ja que ell, diguem que va portar com molts avenços tecnològics, com pot ser, ell estava constantment intentant actualitzar-se de quines eren les últimes tecnologies referent a les càmeres i a la imatge, i a la fotografia i a la imatge en moviment. De fet, va ser la persona que va introduir el color aquí a Balears. Sí, i a part del color, també va introduir també la fotografia aèria amb un helicòpter que ja es va comprar, que després també us ensenyarem imatges, però perquè us feu una idea una mica de lo que era Casa Planes a l'època, era això, el primer laboratori industrial que hi va haver i amb bastants treballadors, una empresa que va estar oberta durant molts anys, també tenien diverses botigues obertes a tota l'illa, on venien les cartes postals que produïen ells mateixos, però també souvenirs, càmeres fotogràfiques i també revelaven fotografies i negatius d'altra gent. Llavors, feien moltes coses, però tot relacionat amb la fotografia i molts dels seus reportatges relacionats amb el turisme.
Llavors, bueno, aquí podeu veure, hem fet com una selecció d'imatges també perquè al final a través d'aquestes imatges és com es veu millor, no? Com era a l'època. Ell, aquí a l'esquerra, és el Josep Planas i després a la dreta podeu veure com un exemple de botiga. I dels treballadors, I dels no? treballadors, sí. Era també una forma de fer feina que ja ha desaparegut, clar, que la gent començava de ben joveneta a fer feina en puesto i anava pues, creixent ells com físicament com persones i també com a professionals, perquè aquests lots que ara veiem com a botones una mica aquí, després molts d'ells van acabar sent fotògrafs que se van formar aquí a Casa Planas i pues, crec que, si no vaig estar equivocada, un d'aquests lots que surten aquí les fotos és una persona que després va ser fotògraf d'un dels diaris més importants de Mallorca i ara precisament hi ha una altra exposició també d'una altra persona que se va formar aquí a Casa Planas. O sigui que començaves, bueno, com era antes, no? Començaves de botones i acabaves, si tenies habilitats, pues mira, de fotògraf. Sí, sí que, clar, com que també és més o menys recent, no?, tot la història de Casa Planas i el moment on va estar activa l'empresa, sí que ens hem trobat també ara, bueno, ja us explicarem més tard tipus projectes que fem actualment, però que en molts casos ens hem trobat en contacte amb persones que havien sigut antics treballadors i llavors que també ens poden com compartir anècdotes i bueno, que ells ho van viure de primera mà, no?, el que era a l'època. I bé, també tot aquest material que va quedar de l'empresa, nosaltres el tenim guardat a l'Arxiu Planas, que és un arxiu que tenim aquí al mateix edifici. Aquest edifici on estem nosaltres ara, al barri d'Esfortí, és un edifici que era un laboratori industrial a l'època i que es va reformar al 2015. I bueno, el que veieu a la foto és l'arxiu que està més o menys, és una de les úniques parts que s'ha quedat tal qual estava a l'època i que guarda, diguem, tot aquest material, totes aquestes imatges i també objectes. Dins d'aquests arxivadors està el que varen ser després les postals. Hi ha unes fitxes que aquí no se veuen, no sé si en tenim cap. Bueno, totes aquestes, el que podeu veure dins els calaixos són fitxes que tenien la informació de qui va fer la foto, on la va fer, per què se va fer aquesta foto, si era per una postal, per un folleto d'un hotel o per què, perquè hi ha com a diferents tipologies de postals. Hi ha algunes que són paisatges, algunes que són més d'hotels, perquè cada hotel volia tenir la seva postal, òbviament. Hi ha més que són de persones, hi ha de menjars, de tot el que se va construir en el voltant de lo que era la indústria del turisme, no? Que era, com sabem també que va començar després de la Guerra Civil, en els anys de postguerra, dels posteriors, de la mà de Fraga, quan era el ministre de Comunicació i Turisme, no? Era? Sí. Sí. Pues tota aquesta imatge que se va construir, que és una mica irreal, plena de tòpics que se repeteixen. No només aquestes postals no són típiques d'aquí, que se poden trobar en molts de puestos de la geografia espanyola, a les costes. Aquest tipisme que, clar, això per nosaltres ara mirant-ho en el segle XXI no significa res perquè no tenien res a veure amb el flamenc, per exemple, aquí a Mallorca. Però bueno, era la imatge que se volia exportar de la paella, de la platja, de cels i la mà sempre blaus. O sigui, era una maniobra o una campanya de publicitat que anava més enllà de lo que és Casa Planas. Sí, de lo que era, no, la vida. Sí que hi havia això, els estereotips del folklore i bueno, aquestes coses, bueno, per exemple, els ametllers, que també per lo vist era un arbre que no era d'aquí originalment, que s'havia importat també de fora. Sí. I llavors, bueno, totes aquestes coses construïdes, per exemple, l'exotisme, no? Aquest,
que se volia exportar també, que això és una foto que era una postal i que era real aquest dromedari, perquè era un dromedari que se passejava en els anys 60, crec, i 70, per les platges de Mallorca, no de Palma, de Mallorca, i clar, quan això se converteix en postal i arriba a tots els racons almenys d'Europa, segur, pues l'idea que estàs donant és una idea, bueno, a part de que no se corresponia a la realitat, diguem, perquè aquí no hi havia dromedaris, pues és aquest exotisme, no?, que de la gent que rebia això pensava, pues jo també vull anar de vacances a Mallorca perquè imagina't, tenen fins dromedaris i tots. Ja. I sí. Igual és la de la chica del gorro. ¿Cuál? Esta. No. Aquestes. Ah, sí. I bueno, això és un exemple molt clar, no?, d'aquesta modificació de la realitat, diguem, entre cometes, perquè aquí, bueno, en la foto de l'esquerra hi ha diverses, nosaltres aquí a l'arxiu en tenim diverses que són així, però a l'esquerra és la fotografia original amb anotacions de coses que s'havien de modificar. Per exemple, si us fixeu, posa poner rojo en algunos puntos de la playa, el traje de baño de la señora, el gorro también de un color vivo. Y este azul, que pudiéramos darle algo más de tonalidades. I a la dreta és la fotografia modificada, no? Llavors és com, bueno, això que és com l'aigua, si no era prou blava, doncs ja després ja la feien que fos d'aquesta manera, com, bueno, que fer la imatge el màxim atractiva possible i que, bueno, una representació pues, de paradís absolut, diguem. Què més per allí? Aquí sí que hem passat ràpid perquè la Begoña estava parlant de les postals i sabia que hi havia les postals, per això he passat, però aquesta foto és l'edifici on ens trobem nosaltres ara mateix. Clar, ara, avui, hi ha d'altres edificis al costat, no està tot així en construcció, però també tota la flota de cotxes pues, demostra, no, la mida d'aquesta empresa i el pes d'aquesta empresa a Mallorca. Clar, tenien com al tomb d'unes 14 botigues repartides per tota la illa i llavors pues, amb aquests cotxes el que feien era repartir, anar a fer reportatges a tots els racons i això. Perquè vos feu una idea, Casaplanes va arribar a tenir uns 300 treballadors, que és molt. O sigui, ja no, la flota aquesta de cotxes, els treballadors, és que arribaven a qualsevol racó, no?, de Silla. Sí. I, bueno, que aquesta és una de les botigues també, que abans també hi havia una altra imatge, i aquesta, diguem, és una fotografia de l'helicòpter i, bueno, del Fraga. I també, bueno, i el Josep Planas a la dreta. I sí que, bueno, després també tenim més imatges, però l'helicòpter va ser algo com molt innovador perquè aquesta fotografia aèria mostrava com aquesta vista d'ocell que et donava com una visió molt diferent de totes les fotografies que s'havien vist fins ara. Ara, potser ens pot semblar algo més quotidià, sí, no? O que ja estem acostumats a veure alguna cosa així, però a l'època, clar, Josep Planas va haver de tenir un helicòpter, que era l'única persona a l'illa que tenia un helicòpter per poder fer aquest tipus de fotos. Sí, que això han dit antes que n'Andrea ha dit que Josep Planas va ser un innovador i hem xerrat del color, de la introducció de la fotografia industrial i també que això seria un tercer pilar, no?, de lo que és de la innovació que va introduir tant a Silla com a la reproducció de fotografia com a l'exportació d'una imatge, no?, turística, que era el que acaba de dir Andrea, el punt de vista aeri. Tenim un fons bastant extens de fotografies aèries que, sobretot ara, potser el que ens crida més l'atenció és que podem veure claríssimament com ha evolucionat el paisatge, especialment coster de Silla, perquè sí que és vera que hi ha també fotografies i postals de les altres illes, de Menorca i d'Eivissa, però la majoria són de Mallorca.
I clar, el que més impressiona ara mateix és veure aquest canvi de territori i de paisatge que era verge i ara pues, està tot construït. Sí. I bueno, abans d'ensenyar-vos aquestes imatges del més sobre el paisatge i la fotografia aèria, també volia comentar una última cosa sobre l'arxiu, perquè hem passat aquestes fotos molt ràpid, però és important que sapigueu que aquest és l'estat actual de l'arxiu. I bé, com veieu, doncs és un arxiu que està tal qual es va trobar, més o menys ordenat també com estava ordenat a l'època i clar, que no està, diguem, amb les condicions òptimes de conservació. Clar, tot aquest arxiu, a part de tota la part que va quedar de l'empresa, també reuneix tota la col·lecció personal de Josep Planas. Llavors, no només hi ha imatges dels anys 50 fins als 90, sinó que hi ha imatges inclús d'abans, ja que ell col·leccionava cartes postals de Mallorca i d'altres llocs de Catalunya també, principalment. I bueno, tot això fa que sigui un arxiu molt representatiu de la història, que documenta una mica la història recent de les Illes Balears. Aquest arxiu, el que acaba de dir Andrea, no només està així com estava abans, sinó que no està ni digitalitzat ni catalogat, amb la qual pues, hi ha moltes coses que segurament hi són, però no sabem que hi són. I nosaltres mateixes que fem feina aquí i tenim una relació bastant propera amb l'arxiu, entrem pues, amb freqüència, pues, moltes vegades no trobem el que anàvem cercant, perquè està organitzat a la forma de que ells ho van organitzar, però no necessàriament és la forma que potser nosaltres trobaríem, no vull dir lògica, perquè no és que se tracti de ser més lògic o menys, però bueno, el que nosaltres esperaríem. Sí, i també és xulo, no?, veure això, tipus, com a lo millor s'organitzaven les coses abans i ara com ho faríem nosaltres. Però bueno, això sempre són com debats interns que tenim. Total. I bé, a part de tota la part turística, també hi ha com una part molt important de reportatges domèstics, com reportatges de casaments, comunions, i tot això, i batejos, i tot això també ens dona com una mica una idea de com era la societat d'aquella època, no? De com es vestia la gent, això, els rituals aquests relacionats amb l'església i... Sí, també de la vida social, no? De la societat mallorquina dels anys 50, 60 i 70, sobretot. Vale, doncs ara, tot això ja ho hem vist, però aquest és el que comentava la Begoña abans, com aquests estereotips, les postals de menjar i folklore. I aquí el que comentàvem del paisatge, aquesta vista aèria i aquí hi ha el començament d'aquesta construcció i massificació. Aquesta és una zona d'Alcúdia, que també és una zona que ha canviat molt, però aquí també aquesta vista d'ocell no només et permet veure, posar en valor el paisatge coster, sinó també ensenyar tots els camps que estan buits i verges que esperen amb braços oberts els inversors i la inversió estrangera per construir, o local per construir-hi hotels i tal. Això era com una mica la lògica de l'època. Sí. Bueno, de fet, això d'aquí darrere no se veu molt bé, però era una albufera que ara ja, clar, la superfície de l'albufera és mínima. Existeix encara, però bueno, ja no és el que era. Ja. I tornem a aquesta imatge eterna de vacances, els parasols, la gent fent vacances, d'oci, Sí. I aquí el mateix una mica, no? Això és el que tu comentaves, sí, no? això és el que comentava de, una part de les fotos aquestes de comunions i batejos, com també aquesta posada en escena, no? Tothom fent la mateixa fotografia.
Però, bueno, això, sí, ara us començarem a explicar una mica, us hem explicat, diguem, tota la part de lo que era Casaplanes a l'època i de lo que conté l'arxiu, però ara us explicarem més com nosaltres estem enfocant els projectes que estem fent actualment amb aquest material i, diguem, el projecte de Casaplanes actualment. Llavors, que és impossible de xerrar d'aquest projecte, xerrar de la persona que ho va posar en marxa, que és na Marina Planes, que és la neta d'en Josep Planes i Montanyà, i que quan va rebre aquell llegat de fotografies immens i de patrimoni cultural històric, doncs va decidir donar-li una altra vida, no?, el que era l'arxiu. sí, i llavors, bueno, el 2015, com us deia, va fer com la renovació d'aquest espai i ella, com a artista visual, ja havia començat a treballar amb aquest material. Llavors, clar, tenint 3 milions d'imatges, va dir potser seria interessant poder obrir les portes de l'arxiu i que vinguessin d'altres artistes a, diguem, fer projectes, activar com tot aquest material, reviure'l, qüestionar-lo també i donar-li això una altra vida i donar-li sobretot com un enfocament i una visió contemporània i un anàlisi des d'on estem ara, no? Des del moment actual dels artistes que venen i de la situació també actual que s'està visquent aquí a Mallorca en relació amb el turisme, però també en relació amb altres coses. I llavors, el 2017, el que vam fer va ser començar el programa de residències que es diu Uncovering Archive i són residències que es regrupen com per eixos temàtics. També ens hem adonat, nosaltres també que fa un temps que treballem aquí, que cada artista que ve té una visió i com un enfocament diferent a aquest material, que a vegades pot semblar repetitiu o no suficientment extens, però en veritat les interpretacions i els enfocs que hi ha o que hi pot haver són infinits. Sí, és que de totes les residències que s'han fetes, que són el que diu Andrea, que giren entorn a diferents eixos temàtics, que són els eixos d'interès de la Marina, que va posar en marxa aquest programa de residències, d'una mateixa postal se pot interpretar des del punt de vista de gènere, de paisatge. Hi ha projectes que han estat més d'investigació o més antropològics, per dir-ho de qualque manera, que exploraven més oficis, per exemple, perduts de la Serra de Tramuntana, que és la Serra Nord de Mallorca. O hi ha projectes que s'han enfocat més en la representació, per exemple, del cos femení a les postals i a la propaganda turística. El primer projecte que hem vist era més, el que ha dit també Andrea, coses més diguem, més de la societat o de com eren les coses, més un registre, no? També veiem en aquestes fotos, malament l'artista després fes una altra interpretació, no? Sí. I també, per exemple, hi ha com una part així més, com dir-ho, pluridisciplinar, on també s'invita a d'altres disciplines que no siguin la imatge o la fotografia a dins de l'arxiu per interactuar a través d'altres disciplines, com pot ser la performance o el teatre, com coses més relacionades amb les arts escèniques, també les noves tecnologies, bé, com diferents eixos temàtics que donen com per molt i ara us donarem alguns exemples de projectes que s'han desenvolupat. Aquí podeu veure els artistes treballant també. Abans d'explicar-vos projectes concrets, hi ha una cosa molt interessant i és que els artistes, quan venen per fer una residència, tenen accés il·limitat a tot el material de l'arxiu. I sí que nosaltres els demanem de no moure les coses, però clar, poden potser obrir una capsa i no saben el que es trobaran a dins, perquè hi ha com tota una part que no està tan organitzada. I això li dona, diguem, una certa màgia i una certa gràcia que és una manera diferent de treballar amb arxiu que les habituals. Hi ha molt pocs arxius que donen aquest accés més per una qüestió de conservació, però bueno.
I bé, aquí teniu alguns exemples de treballs i projectes expositius on a través com d'un altre context li dona un altre context per l'exposició d'aquest material. És de febrer? No, No. perquè és un PDF. Mm. Però bé, aquest és un projecte, per exemple, que es va fer dins la temàtica de les noves tecnologies, on el Sergio Monge el que va fer va ser digitalitzar totes les postals de costes que mostraven la costa i va crear una intel·ligència artificial d'aquestes que són generatives per crear, diguem, noves costes. Llavors, el projecte es diu Totes les costes possibles i, bueno, ara no us ho puc posar perquè és un PDF, però és un vídeo, una costa com que es va movent i que es va transformant, però segueix sent així com... que no... Pseudo-mediterrània, una Sí. mica, no? Perquè aquesta costa no existeix, en realitat. I en el vídeo el que fa és que se transforma i ell el que ens va dir és que podríem viure un parell de vides i mai se repetiria la mateixa combinació de postals, no? De l'algoritme aquest que va generant imatges en moviment. Llavors, aquesta costa està feta, aquesta foto justament, de bocins, de postals, mini bocins de postals, però en realitat això no correspon a cap puesto en particular. Sí. No? Sí, i era com també a nivell de missatge i algo que trobo molt interessant d'aquest projecte, que era una mica per qüestionar les limitacions que tenim, diguem, els humans en general per imaginar nous escenaris, no? També fent referència al model turístic, no? Que al final sembla que estiguem condemnats a repetir pràctiques o models que són abusius per la naturalesa o que no són ecològics i socialment que tampoc, que tenen un efecte social i com també reflexionar sobre això, no? Sobre la limitació a l'hora d'imaginar nous escenaris. Sí, aquest, però no hi la... I aquest és un dels projectes de la Marina Planas que podeu veure una mica... Aquest projecte es diu Lo que hubiese visto Martin Parr i selecciona com detalls de postals on es mostra com una mica aquesta societat mig posada en escena que veiem de forma molt recurrent a les postals, com que al final sí que el turista té com certs comportaments específics, però després a la postal s'exagerava inclús encara més això. I llavors, no sé si alguns de vosaltres coneixeu el treball de Martin Parr, però sí que ell el que fa és ressaltar una mica aquests excessos del turisme i també en relació amb això. Aquest també és un projecte de la Marina Planas que es diu Taxonomia de l'Hotel Balear i aquí ella va treballar, diguem, amb totes les postals d'hotels i totes les diferents tipologies d'hotels que es mostraven a través de les postals i intentar com classificar-los o trobar com un ordre, no? Que també avui ens sembla, a nosaltres, jo quan veig totes aquestes postals d'hotels sempre penso, aquí saps qui va pensar que això tenia gràcia, no? Però avui ens permet també veure i documentar tota l'arquitectura relacionada a aquella època, a aquest moment de desenvolupament turístic i... Aquesta és una part d'una exposició comissariada per Nanne Kahn Aramburu, que va ser responsable del Museu El Baluard de Palma, que no sé si el coneixeu, d'art contemporani. Això són detalls, no?, de tots els hotels. I ara ja arribam a quasi lo darrer, no?, que estem fent en aquest moment, que és el que ens ha duit més feina i han gaudit més enguany i també se prorrogarà fins l'any que ve, 2025, que és el projecte d'observatori del turisme que Costa, se diu, no?, aquest projecte
I bé, l'Observatori de Cultura Turística Costa és un projecte que estem fent, que hem desenvolupat ara durant tot el 2024 i també durant 2025, que és com un estudi col·lectiu sobre els efectes del turisme al territori i a la vida. Llavors, clar, nosaltres vam començar aquest projecte, quan dic estudi col·lectiu, dic que des de Casa Planes va haver una voluntat que és el que va fer néixer aquest projecte, d'unir diferents camps d'investigació, perquè nosaltres veiem que la investigació artística a lo millor no estava mai en contacte amb el món acadèmic o que no hi havia tants ponts com ens agradaria entre diferents tipus d'investigacions, ja que... De disciplines, sí, no? de disciplines. Per exemple, entre artistes, geògrafs, historiadors, gent del món científic, i una mica la idea era barrejar totes aquestes visions, també gent del sector hoteler, barrejar tots aquests estudis i aquestes investigacions i l'experiència de cadascú i crear un estudi conjunt per tenir una visió més global de això, quins són els efectes del turisme, i anem a intentar imaginar nous models més ecològics. Més sostenibles, si és possible, no? I aquí tenim algunes... De la manera que s'ha organitzat és que nosaltres durant tot l'any 2024 s'ha fet grups d'estudi col·lectius on tothom, de porta oberta, on tothom està invitat a venir, i el que es feia era cada vegada tractar un tema específic. Per exemple, s'ha tractat des del clima, des de l'economia i, més també des de la cultura una mica més, l'estudi no diria de classes perquè s'ha d'estar una mica antiquat, però sí des del punt de vista dels treballadors, no? També dels hotels o de tota la gent que fa moure la maquinària turística, que és molta. Ja. I llavors aquests grups d'estudi, el que hem fet mensuals, això, tenien diferents temàtiques i la idea és reunir-ho tot a un congrés que es farà a finals de l'any que ve, a l'octubre de l'any que ve, per ficar en comú i obrir al públic, tota aquesta investigació que s'ha estat fent al llarg de tot aquest any i el que ve. I llavors, aquest és un dels exemples. Per exemple, sí, aquest és un dels projectes artístics que es va desenvolupar aquí a Casa Planes, ara també a final d'any, al mes de setembre, que era un projecte artístic que el que feia era utilitzar dades del turisme, de la massificació, de l'evolució, diferents dades, per exemple, el número de persones, el número d'habitants d'un lloc específic de l'illa. I llavors, a través d'aquestes dades, es creava una obra audiovisual que transmetia aquestes dades d'una altra manera, perquè, clar... Amb el so, no? Era una tècnica que se deia sonificació, que és una tècnica que va sorgir originàriament per gent invident, que transformava dades en... no, dades en sons. Sí. I aquest artista, Burak, que va guanyar una beca de l'Institut Goethe alemà que tenim en col·laboració amb nosaltres, que ja han fet bastant d'anys aquesta col·laboració, va transformar no només informació sobre l'augment, per exemple, de la població, sinó també xerràvem dels recursos hídrics, d'on sortia l'aigua que consumim aquí a Mallorca, concretament, que sempre ens assustam de la primera, de quan surten cada any les informacions sobre que els embalsaments estan buits, exacte, i aquest tipus d'informació, i resulta que l'aigua que consumim, la majoria ve de desaladores, no ve dels embalsos, embalsaments, no? Per fer-ho bé. Això, que nosaltres aquí
no vull dir que amb això que no t'hagis de preocupar, que és molt preocupant, però vull dir que resulta que l'aigua que bevem i que consumim a diari doncs no ve de la pluja, sinó que ve de la mà. I com ha fet això en els ecosistemes marins, etc. O sigui que la cadena de conseqüències d'un acte bastant senzill com és prendre una dutxa és enorme, no només per les persones, sinó, òbviament, pel medi ambient, i no només per la terra, sinó per la mà i així. Aquí podeu consultar, en aquesta pàgina web podeu consultar el projecte aquest específic i si no, la resta de projectes també els podeu consultar a la nostra pàgina web on ho actualitzem constantment amb els nous projectes que han anat venint. Clar, que us hem presentat alguns dels projectes, però també, si teniu més curiositat, sempre podeu anar a mirar la nostra pàgina web. I no sé, a veure, perquè ara la presentació ja s'ha acabat i obrirem torn de preguntes, però volia a veure si puc parar de compartir. Mira. Ara, sí. Llavors, si algú té alguna pregunta, doncs estem aquí per respondre. No sé si s'ha sentit bé, si... Sí, perfecte. Vale. Jo el veig. Sí. Una pregunta. Oi que també fèieu fotollibres? Sí, nosaltres, els llibres han sigut una manera per nosaltres de documentar tots els projectes d'investigació que s'han anat fent a l'arxiu, perquè, clar, al ser residències d'investigació, el que ens vam adonar és que molts dels projectes, al no tenir, diguem, potser un final tan definit després de la residència, que són projectes que la majoria de les vegades continuen o que formen part d'una investigació més extensa. Llavors, sí que ara us ensenyarem els llibrets. Tenim com una sèrie d'edicions que són de tamany d'una carta postal que documenten aquestes investigacions i que a nosaltres també ens és més fàcil, diguem, ensenyar i explicar el projecte, als diferents projectes. Aquest en particular era sobre les diferents maneres que tenim de treballar amb arxiu i com una mica un anàlisi de l'arxiu, de les diferents accions que es poden fer a dins l'arxiu i com reviure aquest material, una mica un anàlisi del treball que fem nosaltres. Una col·laboració entre Marina i el Jorge Blasco. Sí. No sé si había alguna más. Pero a lo mejor traer otras. Vale. Sí. Espera, que anem acercant per ahí, que no els teníem aquí. Ai, perdoneu, No. Aquesta és el Super 9 de Trinca, que ha sortit, va arribar la setmana passada. Mira, aquí, per exemple, també surt en Joan Miró, que no hem xerrat d'ell perquè és que hi ha tantes coses que dir, però que en Josep Planas era amic personal d'en Joan Miró i tenim aquí una col·lecció de fotos bastant, que només les tenim nosaltres perquè com eren amics, en Planas va tenir accés a una vessant bastant privada de lo que és la vida de Miró i va tenir accés a puestos que nosaltres no vam tenir i tenim una col·lecció de fotos que normalment cedim d'una manera habitual en la Fundació Amiga, per exemple, de Palma. I, mira, això són com diferents, de cada projecte, cadascun té com el seu llibret petitet, així, amb la investigació i aquest, per exemple, específic, que es diu Dones fent paisatge, era una mica més com una investigació antropològica sobre la feina de les pageses de la Serra de Tramuntana, perquè, clar, a moltes de les postals apareix la pagesa com a reclam turístic, però que no es mostra, diguem, la realitat
que vivien aquestes dones, ja que era una vida pues, més dura de lo que s'ensenya a les postals. I l'Empar Bosch, que és qui va fer aquesta investigació, ella va entrevistar, diguem, a diferents dones que encara estaven vives, que eren pageses a l'època pues, del desenvolupament turístic i va fer com aquest recull de testimonis d'aquestes dones. Aquí també, que mos agrada molt. Ah, sí. Aquest també que va ser una artista peruana que va venir aquí, volia investigar sobre el concepte de maternitat terceritzades, diu, que són aquestes dones que cuidaven de les famílies però que no eren les mares. I va trobar aquesta lota d'arxiu familiar d'en Planes i va fer una manera molt simplística de dir-ho, no és una comparació, però sí que va trobar fotos que eren molt paregudes i que eren bastant llamatives en el sentit de que ella comparava un Perú molt més modern, se comparava amb una Espanya no te diré de postguerra, però postguerra. Per exemple, aquest tipus de fotos. Sí, clar, i es va donar que del seu propi arxiu que ella portava de la persona que l'havia cuidat, que no era la seva mare biològica, pues que aquesta figura també existia a la família Planes i que pues, eren com les mateixes fotos, les mateixes, el mateix rol i eren pues, això, com dues èpoques, la relació entre dues èpoques diferents i dos llocs del món com molt separats però la mateixa realitat, no? Molt interessant. Després també, bueno, aquest altre, que és molt, aquest que es diu Memòria Litoral, que és una investigació també sobre la zona de l'Arenal, que és una de les zones que més ha canviat de Mallorca i és la zona aquesta de turisme d'excessos, de festa i de borratxera destinat a turistes alemans i una mica intentar trobar, el que va fer la Marina Planes en aquest projecte és intentar trobar testimonis també que viuen a la zona de diferents realitats, tant gent immigrant, gent que allà hi havia una cantera fa molt de temps, que ara ja està, òbviament, no és tan activa, i també hi havia un moviment obrer bastant important, coses que ara estan completament oblidades perquè només tots pensàvem que això sempre ha estat així, saps? Que sempre ha estat un lloc turístic i que la gent no vivia d'altra cosa. Sí. I això, però més que res aquestes petites publicacions ens ajuden com a això, a documentar les investigacions i que no quedin en l'oblit, no? Que quedin documentades. Molt bé. Alguna altra pregunta? Em sent? Sí. Res, només volia felicitar perquè sobretot per la tasca de preservació de l'arxiu i després sobretot per dinamitzar-lo amb obertura de propostes noves que replantegi la fotografia des de l'antiguitat i portar-lo a l'actualitat. La meva més gran felicitació i m'ha interessat moltíssim, vull dir que us seguiré perquè jo crec que és un model a seguir, per entendre'ns, és a dir, de jugar també amb l'arxiu i fer-lo viu i que felicitats, vull dir que no puc afegir res més. Moltes gràcies. Gràcies. Sí, no, i és el que tu dius, també al final amb molt pocs arxius es dona aquesta situació de poder tenir aquest accés tan lliure com al material i al final nosaltres evidentment que ens agradaria que estigués conservat dins les millors condicions possibles, però mentrestant, mentre que no hi hagi aquesta inversió,
doncs ens ocupem d'això, com tu has dit, de fer-lo que visqui, no? Sí. No sé. Hola, no sé si puc fer un comentari. Sí, clar. Sí, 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 Claro. sí, no sí, sé digues. si se sentia o no. Hola, bona tarda i felicitats. Bones tardes. Jo volia parlar d'una cosa que té a veure amb l'arxiu, però que no és exactament el que vosaltres heu parlat. Em refereixo a que també Planas col·leccionava peces i comprava col·leccions o parts de col·leccions a altres col·leccionistes. Jo fa un temps, 3-4 anys, vaig parlar amb alguna persona de Casa Planas, de l'Eli, si no recordo malament, Ah, sí. del que Planas va comprar a Carlos Duran, el fotògraf de Barcelona, Carlos Duran. Li va comprar, crec que càmeres i també fotografies. Aleshores, la meva pregunta és si això està ja, diguéssim, estudiat o apartat o considerat dins de tot el fons Planas o no. Pues mira, en Planas, com tu bé apuntes, era un gran col·leccionista de moltes coses. Aquest fons que tu dius està localitzat i justament l'altre dia el teníem aquí, que l'havien tret per una gent que havia vingut a visitar l'arxiu i el vàrem estar empleant per presentar-lo, però el vàrem tornar a guardar perquè ja aquí si mous una cosa és molt difícil després tornar-la a trobar. Però sí que és vera que dins de lo poc, diguem, catalogat que està a l'arxiu, aquest fons sí que està localitzat. Després hi ha una col·lecció bastant gran de postals de diferents èpoques, molt diverses, que jo crec que ell no només comprava directament no sé, antiquaris o persones directament particulars, sinó que també trobava, jo crec que mercadets o alguna cosa així, i que després ell empleava per inspirar-se per després produir les seves pròpies postals. O sigui, postals que han trobat que són ben antigues, inclús del segle XIX, de les primeres que varen sortir, pues, ell després s'inspirava en aquella localització concreta per donar-li pues, una visió més moderna de lo que després, òbviament, ell va crear. Però estamos en ello. Intentam, sí que sabem que tenim joies, però de vegades no és fàcil pues, difondre-les, no? Sí. A mi hi ha una anècdota que m'agrada molt, també per entendre com el personatge de Josep Planas, i és que inclús ell, a un moment de la seva vida ja més tard, comprava pues això, a mercadets i tal, comprava cartes postals de Casa Planas que ja havien estat escrites i enviades i que revenien a un mercadet, i ell les comprava, postals que havia produït ell mateix, però que ja havien circulat a través del món. I això és com una mica... Bueno, jo per mi ensenya pues, la seva passió i com la seva... aquesta dedicació tant fins al final de... Bueno, això, i aquesta obsessió també pues, amb la postal. Hi ha un... Ah, sí. No sé... Moltes gràcies. Imagino que el que cal fer és anar a Casa Planas i mirar. Sí, aquest heu de fons, venir. no? D'acord, ho farem. Tots convidats, convidadíssims. Moltes gràcies. Hi ha una pregunta al xat que diu si podem parlar de les estereoscòpiques que va fer. O sigui, les estereoscòpiques sí que són més de col·lecció. Sí. Ells no van produir estereoscòpiques, jo crec que era també un mitjà que s'utilitzava abans, més abans de la carta postal.
bueno, no sé si durant la mateixa Jo crec que època, és el començament de tot. però sí que ell col·leccionava pues, moltes imatges estereoscòpiques i ulleres i bueno, ustensils d'aquests pues, per mirar les imatges aquestes en 3D. I és curiós perquè sí que va venir... Tenim bastants aparells d'aquest tipus i unes quantes, sí, també bastantes... Tenim més les màquines, diguem, que les fotografies que s'empleaven per posar a dins... Bueno, els dic màquines que no eren màquines, bueno, aparells, no? Però és curiós perquè fa un parell d'anys també va venir Lourdes Peñaranda, que és una artista que viu a Barcelona, precisament, i va guanyar una residència, va estar un mes amb nosaltres i li van cridar l'atenció a aquests aparells i va fer el seu projecte va reproduir, diguem, fotografies d'aquestes que eren com els orígens, no? De les 3D, que tenies una per l'ull esquerre i una per l'ull dret. I quan les posaves dins l'aparato, diguem, pues se mesclaven, no? I feies un efecte de 3 dimensions. I aquesta lota, pues, el seu projecte va ser això, precisament. Sí, però com amb un enfocament més contemporani on barrejava pues, dos imatges i llavors fa un efecte com bastant psicodèlic i curiós de mires a través de la ullera i veus una sola imatge que està feta com de 2 imatges. I llavors, bueno... Sí, les fotos antigues que tenim d'aquestes estereoscòpiques eren també paisatges turístics, no eren d'aquí, eren ja, és el que ha dit Andrea, que eren bastant antigues les fotos aquestes ja, puestos que són com a Viena o París, puestos així que supos que és el que cridava l'atenció en aquella època. Però són jo crec que de 1900, no? Però del principi. Sí. Jo crec que al final era com un altre mitjà, diguem, de difusió turística, o sigui, de promoció turística, però clar, després a lo millor va sortir la postal i es va veure que era més pues, pràctica, a lo millor no. Ell no en va fer, imatges estereoscòpiques i ja, bueno, això. Però sí que n'hi ha l'arxiu i que també és interessant, no? Perquè ara, avui en dia, són coses que cada vegada es troben menys o que és més difícil de trobar i que inclús les noves generacions no saben ni que ha existit això, no? Llavors, també és un recorregut una mica per la història de la fotografia. Els fons que tenim aquí de Casaplana majorment són les postals, sobretot. Hi ha una part de fotografia industrial que era de comerços, que era per fer pues, publicitat o folletos o coses així, perquè en aquell temps pues, no hi havia, pues, la gent no tenia ordinador ni càmera, molta gent. I també hi ha una part del que han dit de registrament de lo que eren events socials i també polítics, alguns, també d'artistes que ara ja sonen molt antics, quan venen grups d'estudiants de la universitat, doncs molts no saben qui són, però està Errol Flynn i aquesta gent que venia a passar les vacances aquí a Mallorca. Pues això també era una part de fotografia, també hi ha revistes en que o bé en plan es col·leccionava o bé eren revistes turístiques sobretot que sortien fotos fetes a Casaplanes. No sé si mateix així un bloc temàtic, així dels grans blocs temàtics que hi ha a dins l'arxiu. Més o menys jo diria que això són els més importants. I després, el que han dit, una part que era la seva producció fotogràfica personal, que això ja va una mica a part. O sigui que serien com 3 supergrups, que el que són els aparells. Hi ha llanternes màgiques, hi ha càmeres de tot tipus, hi ha negatius de moltíssimes castes també molt diferents. Després tot el que és imatge, que són els temes que vos acabo de dir, i després el que era el seu.
Això és el que és, diguem, el patrimoni que hi ha dins l'arxiu. No sé si hi ha una altra pregunta. Bueno, pues a lo millor, no sé, Anna, si voleu anar tancant o si... Sí, No si no sé, hi ha cap més pregunta, com veieu vosaltres. d'acord, doncs l'enregistrament quan estigui disponible ja us avisarem Vale. i moltes gràcies per la presentació i per tot el que ens heu explicat i tots els productes que genereu i... Moltes gràcies a vosaltres. Sí, a vosaltres per invitar-nos. De fet, Anna, t'enviaré un mail pel tema de les imatges, dels drets d'imatge. Així podeu ficar la menció que s'ha de ficar. Sí, Però ja perfecte. et faré un mail demà al matí i així ja ho tens. D'acord, I molt quan bé. vulgueu, pues ja ho sabeu, ja podeu venir cap a Palma a visitar l'arxiu. Jo tornaré. Això esperam. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Molt bé.